Una qüestió aquesta que abordem ara amb més detall amb Xavier Aragall, tècnic de l'àrea de polítiques euromediterrànies a l'Institut Europeu de la Mediterrània. Xavier, bon dia. Gràcies per ser amb nosaltres. Bon dia, moltes gràcies. Les imatges que veiem últimament de la tanca de Melilla i també de les barcasses a la immigració que arriba a Lampedusa són força contundents i són també mostra, un exemple de la quantitat de gent que arriba i que ha augmentat aquest flux d'immigració irregular? A veure, són dos punts fronterers diferents. Actualment s'hauria de distingir perquè la tanca de Ceuta i de Melilla correspon a una dinàmica migratòria subsahariana, del que seria l'Àfrica subsahariana, que té uns motius que després podem revisar, i la que fa a l'illa de Lampedusa estaria més relacionada sobretot amb les convulsions que hi ha actualment, sobretot a Líbia, però també a la guerra d'Iraq i tota la situació d'inestabilitat que està també present a Síria, evidentment. Per tant, alhora, ho abordem ara, si et sembla. Parlem de dos tipus d'immigració irregular diferenciats. L'econòmic, podríem dir, el que més afecta al sud d'Europa, en aquest cas l'estat espanyol, i la que té a veure amb les guerres que hi ha a diferents països. S'ha de tractar diferent una immigració que una altra? Sí, de fet, la cosa més dramàtica és que s'estan solapant dos fluxos. Un flux de refugiats, és a dir, gent que fuig d'un conflicte bèl·lic. Per tant, fugir d'un conflicte bèl·lic no té la mateixa casuística que fugir com a una migració normal i corrent, perquè no poden tornar. En qualsevol cas, pot tornar una persona a un lloc on hi ha guerra perquè la seva vida perilla, ha estat amenaçada, etc. Per tant, aquí regeix tot el que serien els convenis internacionals d'ajut al refugiat i la pròpia Unió Europea, que sí que té l'única política més o menys comú, que és la d'acollir refugiats o demandants d'asil. D'altra banda, el que tenim a Ceuta i Melilla seria més un flux tradicional de migrants, gent que ha marxat de l'Àfrica subsahariana, però amb una explicació important. I és que abans, fa 10 anys, 15 anys sobretot, hi havia un flux intraafricà, entre països africans, molt important. Hi havia països que eren potències regionals, encara ho són, com Ghana, Costa d'Ivori, Guinea Conakry també, Nigèria sobretot, com a potència productor de petroli. Eren llocs on anaven molta gent de l'Àfrica occidental a fer un procés migratori per trobar feina. Degut a inestabilitats polítiques, inestabilitats econòmiques, conflictes de baixa intensitat, que a vegades aquí no ens arriben, aquests fluxos migratoris s'han anat desviant cap al nord, passant per Marroc, passant pels països de ruta fins a arribar al que és Ceuta i Melilla. Per què? Perquè Ceuta i Melilla és una situació també extraordinària. És dos enclavaments de territori jurídicament europeu dintre d'Àfrica. Per tant, una situació extraordinària provoca situacions també extraordinàries. Arran del que s'està comentant, les dues vessants, tant els immigrants econòmics com els immigrants que fugen de conflictes polítics, tenen els mateixos drets de poder quedar-se al país que hi arriben? Són diferents. Haurien de tenir els mateixos drets de quedar-s'hi o de marxar? En principi és un tractament diferent. És a dir, el que és el refugiat té dret a ser acollit per un país, sobretot si és un país europeu, perquè segueixen una sèrie de convencions de drets humans i d'acollir persones que estan fugint d'un conflicte bèl·lic, i sobretot perquè Europa, no tant nosaltres, els països del sud d'Europa, però com el centre i el nord d'Europa, que tenen una gran tradició en acollir refugiats de guerres. Les grans guerres que hi ha hagut en els darrers 10 anys, a Iraq, fins i tot la de Bòsnia, o guerres de l'Àfrica com a Somàlia, Eritrea, hi ha grans nombres de refugiats vivint a Alemanya, vivint a Dinamarca, a Suècia. Per tant, sí que es dona una acollida en aquests refugiats. El que està passant és que hi ha un nombre molt important que està arribant, i sí que és veritat que coincideix amb un reforçament de fronteres degut als fluxos migratoris tradicionals. Llavors es troben que són... Els basats en qüestions bàsicament econòmiques, en aquest sentit. I també una cosa molt destacada. Una cosa és passar una frontera més o menys estable d'un país que està més o menys estabilitzat, i l'altra és passar una frontera d'un país com Líbia, que ha patit una guerra civil molt destacada,
i que l'Estat està una mica difuminat, és a dir, les estructures d'Estat no existeixen com a tal. Líbia fa frontera amb Egipte, que fins fa ben poc també estava en una situació convulsa, d'una revolta, unes eleccions democràtiques, un cop d'estat, per tant tampoc hi ha una estabilitat molt clara. Llavors això produeix unes fronteres permeables i que està fugint gent de conflictes bèl·lics, es solapa amb fluxos migratoris subsaharians que trien diverses rutes. Llavors sí que Itàlia, com a frontera europea, s'està trobant amb aquesta sobreposició de fluxos migratoris de difícil tractament. I davant d'això, Europa què ha de fer? Perquè al marge de que hi hagi convenis d'asil polític, el que és clar és que Europa també està en crisi. A països com Espanya, per exemple, amb una taxa d'atur molt elevada, clar, és difícil d'acollir aquestes persones que busquen, evidentment, una feina i que busquen poder mantenir-se econòmicament. Europa què ha de fer en aquests casos? Aquí és una qüestió molt complexa, d'entrada. Llavors és important tenir al cap això. Llavors, el que s'ha dit repetidament és que el que veiem és una imatge amb molt de poder, perquè és una imatge d'una frontera i gent que intenta passar la frontera. Però el que hem de fer és, per trobar solucions de forma raonable i que es puguin implementar de veritat, no solucions màgiques, el que hem de fer és tenir en compte que la gestió migratòria és un complex de 3 grans capítols o 3 grans blocs, si es vol. Per ordre d'importància, el que hauria de ser, del que hauria de ser, no del que és primer el bloc de actuar sobre les causes d'origen. Quines són les causes d'origen que fan que la gent tingui un desig d'emigrar, de marxar de casa seva? Això són les desigualtats que hi ha en el món, són el subdesenvolupament econòmic, etc. Expectatives de futur, mercats de treball que poden o no absorbir les demandes dels joves que estan arribant a edat de treballar, etc. Aquí hauria d'haver una col·laboració molt potent, però això és a llarg termini i canviant les regles de joc actual. Per tant, això és una mica difícil. Complicat. En segon lloc, què tenim a prop? Un gran bloc que seria molt important i que s'hi pot fer moltes coses, se n'ha fet en part. És el bloc que seria la gestió de les migracions, que es diu així en general. Què vol dir gestionar les migracions? D'una banda, tota la part de permisos de residència, permisos de treball, contractació, etc., facilitar-ho, és a dir, adaptar-nos a la realitat mundial, a la globalització, a les dinàmiques actuals dels mercats de treball i no posar normatives molt rígides, que és el que hi ha actualment, per tant, que la gent pugui anar i tornar. I, d'altra banda, en paral·lel, tot el que és la gestió de la diversitat cultural, és a dir, la integració, és a dir, implementar tota una sèrie de polítiques que permetin que aquestes noves gent que arriben es converteixin en nous ciutadans europeus. I, en tercer lloc, és la gestió del control fronterer, que és el que està passant ara. Llavors, d'aquests 3 grans blocs, avui en dia es prioritza el primer, per un motiu d'urgència i emergència, i també perquè hi ha un motiu bastant important, és que l'agenda política prioritza això perquè també hi ha una demanda dels governs, no de la Unió Europea, sinó de cadascun dels estats, perquè té una pressió electoral. I en aquest sentit és el que ens trobem. Perquè molta gent pot pensar que en situacions de crisi, com comentàvem abans, que estan vivint molts països d'Europa, doncs oferir contractes de feina a gent que ve de fora, quan hi ha gent aquí que ho està passant malament, amb tots els membres de la família a l'atur, és difícil d'entendre i d'assumir i de pensar que això és el que s'hauria de fer. Sí, de veritat, la complexitat és immensa i actualment, davant de la situació de drama humanitari, el que s'ha de fer en primer lloc, Europa, i en part ho està fent, és actuar perquè no hi hagin morts enmig del mar i actuar perquè la gent no estigui encallada en una situació de terra de ningú, que és el de Ceuta, perquè estan allà. Però clar, això és un pedaç, això no arregla res, perquè si tu no vas cap a les causes primeres de les migracions, aquest flux seguirà arribant. Si tu a llarg termini, no ara és conjuntural, la crisi que tenim és important, però sí que tenim en el mercat nostre laboral una gran quantitat de persones immigrades. Per tant, la feina, d'alguna manera, els mercats laborals són complexos també, hi ha sectors que sí que hi ha demanda per mà d'obra. Però molta gent també d'aquesta immigrada ha hagut de tornar als seus països d'origen perquè no trobava feina aquí. Que té una irregularitat sobrevinguda, és a dir, hi ha molta gent d'origen immigrant que està treballant o està vivint en situació d'irregularitat
i també la reflexió interna de dir quanta gent està contractant o té contractades persones que estan en situació irregular. Per tant, tots tenim una mica de corresponsabilitat. També els països d'origen tenen la seva corresponsabilitat, tots la tenim. En tot cas, una qüestió complexa, com comentem, aquesta que ha d'afrontar aquesta cimera del G6, també la cimera europea, i que, com comentàvem, que serà una solució, si es dona, a llarg termini. Xavier, gràcies per ser amb nosaltres. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Bon dia.